Pere Macias i Arau, alcalde entre el 84 i el 96 d'Olot. Bona tarda. Com anem? Bona tarda. Alcalde i va ser conseller de Medi Ambient entre el 96 i el 97 a la Generalitat de Catalunya i conseller de Política Territorial i Obres Públiques entre el 97 i el 2001. Exacte. Déu-n'hi-do. Bueno, i després a Madrid. Després vaig passar 12 anys a Madrid fent allò que n'hi ha un polític nacional. De diputat i senador també? Primer senador i després diputat. O sigui, he fet tots els papers polítics de l'AUCA. Déu-n'hi-do. Amb Convergència i Unió. En Convergència i Unió, sí. Jo vaig militar a Convergència Democràtica des que tenia 20 anys, des que estava a la universitat, fins que es va dissoldre Convergència. Podríem dir que la conversa d'avui hi ha gent que no se la deu esperar, no? Diríem, no ets un perfil copaire. No, però el que passa que jo crec que sempre he estat una persona molt liberal, molt oberta a parlar amb gairebé tothom, és a dir, amb algun partit no hi parlaria, això pots imaginar-ho, no? També veig que el 2018 et van nomenar coordinador del Pla de Rodalies de Catalunya. Com va això? Bé, bueno, he parlat una mica de la meva vida política, però jo vaig estar en política 30 anys, que és molt, no? Però el 2015 vaig decidir deixar-la a totes, i jo soc enginyer de camins, i bueno, vaig dir, em queden 10 anys, si Déu vol, de vida útil, i per tant, doncs, aquests 10 anys m'agradaria tornar a fer d'enginyer. I llavors, doncs, bueno, vaig tornar a la universitat, jo tinc una plaça a la universitat, soc professor d'urbanisme, i em vaig incorporar allà, i poc després d'això em van oferir també, doncs, ser el coordinador del projecte del tramvia a la Diagonal de Barcelona, no? L'alcaldessa Colau, no? Que tampoc era de la meva exfamília política, no? Però em van oferir professionalment aquesta feina, que vaig fer durant 3 anys, i després, com es va acabar aquesta feina, llavors el govern d'en Pedro Sánchez, el primer govern socialista, sorgit de la moció de censura contra en Rajoy, va prendre una decisió que penso que és molt important des del punt de vista de la mobilitat, que és intentar canviar la política ferroviària espanyola, que des del 2001, a l'època de l'Aznar, havia passat pràcticament per només construir trens d'alta velocitat i per abandonar totalment el ferrocarril convencional, que vol dir rodalies, que vol dir regional, que vol dir mercaderies. I bé, el ministre que llavors hi havia d'Ábalos doncs, va creure, jo estic d'acord amb això, no? Que es havia de canviar i es havia de tornar a invertir amb el que alguns en podem dir el ferrocarril social, no? I em va dir si volia jo, diguem-ne, fer-me càrrec de tirar endavant el pla de rodalies. Jo segurament hi ha hemeroteca, no? Tinc molts de textos criticant molt la gestió de rodalies i per tant quan te diuen, bueno, tu, tio, ara fica-t'hi, no? Doncs, bueno, vaig pensar que era un repte, no? I ara porto 4 anys, doncs, fent aquesta feina, no? Contractat pel Ministeri, que ara en diuen de Transports i Mobilitat. Olot no té tren. El que tenim més a prop és el de Torelló. Teòricament hauria de ser el nostre tren de referència, però actualment podríem dir que no n'exerceix massa. No sé si amb això també estàs treballant. Bé, estem intentant, no?, de que precisament aquests dies tinc contactes amb gent del Ripollès per veure si som capaços de fer una cosa que ja s'havia d'haver fet al seu moment, Sabeu perfectament. Tu saps que jo havia defensat el túnel de Barcons, i, bueno, havia defensat i ho continuo defensant. Crec que, sobretot com s'ha fet, doncs és una cosa útil per la Garrotxa, concretament, Jo aquí tinc aquesta visió. Però una de les coses que aquest país no fem bé és que al mateix moment que es va fer aquest túnel es havia d'haver pensat que el túnel passava. La primera obra del túnel és un pas elevat sobre la línia del ferrocarril, a l'entrada just de Torelló. I que allà, fins i tot amb el Pla General de Torelló, hi ha una reserva per fer-hi una estació de tren, no? Llavors, el normal és com les pròpies obres de Barcons, però d'una manera
ja s'hagués inclòs de fer una estació, de manera que la Garrotxa, que no tinc tren, doncs tinguéssim el tren a 15 quilòmetres, no? I que el primer dia que hagués estat el túnel obert hagués sortit amb un tocaret que hagués anat doncs, d'Olot o de la Vall d'en Bas fins a agafar el tren, no? Això són coses d'aquelles que no s'han fet, i jo en aquests moments doncs, és un tema que m'agradaria que tirés endavant, no? I a la Garrotxa no tindríem tren directe, però estaríem a poca distància d'un tren amb una línia a la qual doncs, estem intentant donar-li la volta. Saps que ara estem fent obres per desdoblar-la fins a Vic, i per tant això vol dir que tindrà més serveis, més freqüències i que més gent l'agafarà. No? Ara que parles de bracons, fa poques setmanes vam fer una reunió a l'Ajuntament de la Comissió de la Variant, i en allà un representant de la patronal doncs, exposava que la prohibició de que passin camions que no tinguin origen o destí a la Garrotxa és una anomalia de tot Catalunya, i que per tant que quan s'hagués construït la variant d'Olot probablement s'aixecaria aquesta restricció i que per tant podria passar trànsit de mercaderies de pas. No? Què en penses, que una zona com la nostra, un parc natural, pugui acabar sent un lloc de pas? Mira, jo et diré una cosa, de la vida, tothom evoluciona, no? Jo al seu moment defensava això, que fóssim un territori de pas, no? Però jo crec que vas aprenent coses amb la vida, i jo crec que obrir barcons tal com està ara ens ha demostrat que tenim tots els avantatges de tenir-lo obert sense tenir un gran inconvenient, que és suportar tot un gran trànsit de pas que, si evidentment els camioners, com tothom, són humans. Si en comptes de fer els 2 catetos d'anar fins a Girona i a més pujar al Coll de Rebell, que són 1.000 metres, i tornar a baixar, gastant combustible, etc., i fer més quilòmetres, doncs tenen un forat obert, passarien per aquí. Què portaria això a la Garrotxa? Doncs jo, sincerament, avui per avui, i al final la vida tothom té les experiències que té, crec que no ens portaria res, és a dir, no ens portaria més negocis. Bueno, potser ens portaria alguns negocis, diguem-ne, de suport a la gent que van en camions, i tots sabem els negocis que hi ha, alguns doncs, poden ser més benzineres, poden ser serveis públics, etc. No? Però més enllà d'això, jo crec que no ens aportaria res més que ja el que ens aporta tenir oberta la via de comunicació comunicant, que jo per això sempre he defensat molt barcons, perquè creia que era antinatural que una cosa que havia estat normal tota la vida, que era que Olot i la Garrotxa, Olot i Osona, la Garrotxa i Osona, és a dir, el nostre camí al món durant molts de segles va ser un camí real, no? S'ha recuperat, no? Ara, i en un moment determinat, com es milloren les comunicacions, no es millora la comunicació de Olot i Vic, i una comunicació que era normal es talla. És a dir, la gent d'aquí no relaciona la gent de Vic a cap nivell, ni comercial, ni a nivell d'amistats, ni a nivell de parelles, ni a nivell de res. No? Llavors, la meva teoria era que en aquest món és bo posar en contacte allò que són entitats petites, perquè si no el gros t'ho acaba xuclant tot. Aquest és un punt en el qual les grans ciutats us acaben xuclant tot, tot com fenomenals xucladors. Llavors, l'única manera que per mi crec que hi ha de reequilibrar una mica és fer uns certs petits contrapoders, per dir-ho d'alguna manera, i esclar, doncs mira, la Garrotxa sol no és res, l'Osona sol, doncs una mica més, però tampoc és res. Però si sumem, podem complementar, no? I per tant, jo sempre he defensat barcons amb aquesta filosofia. Què vol dir això? Vol dir que un cop entès que això que passin camions no ens aporta res més, repeteixo, que contaminació, que soroll, etc. Evidentment, afeccions al medi natural, és evident això, doncs jo sóc dels que avui per avui mantindria aquesta prohibició. Jo crec que aquesta prohibició... I jo crec, d'altra banda, que l'empresariat d'aquí, a menys que no estiguin interessats en muntar una àrea de servei, però el que està interessat doncs, en mantenir la seva indústria, el sector que sigui, no li fa falta per res que aquí ens passin cada dia 8.000 camions. No crec que porti res a la Garrotxa. Per tant, jo diria que avui jo soc
diguem-ne, tinc molt clar que si s'acaba fent la variant d'Olot i les Preses, i això, doncs, diguem-ne, es normalitza el flux, jo mantindria aquesta prohibició, diguem-ne, que aquest itinerari no fos una drecera, que repeteixo que no crec que ens aporta, evidentment, amb el medi li faria mal, evidentment, però a part d'això, no, és que això ens portaria una gran prosperitat, generaria llocs de treball de qualitat, bla, bla, bla. Jo no m'ho crec. És a dir, 2 àrees de serveis, una casa de senyores com hi ha a la Jonquera, coses d'aquestes ens portaria... No ho veig, és a dir, no ho veig. Per tant, jo l'argument avui de Barcons com a via de pas, crec que no, crec que ens va molt bé com una via intercomarcal, que ens va bé per sumar Olot i la Garrotxa, la Vall de Bas i la Vall d'Algés, i per tant la meva visió és aquesta. No? Creus que és viable, és possible mantenir aquesta prohibició un cop s'hagi... Sí, home, els governs estan per això, no? Si un govern... ho puc dir amb tota la llibertat del món, perquè un govern que jo no hi era, no? I que jo estava a l'oposició, no? Que el govern tripartit va acordar això, doncs no em sembla que al final ens hagi fet cap mal a Olot i la Garrotxa, i repeteixo, jo avui per avui seria més partidari de mantenir aquesta mesura que no pas de retirar-la. Has parlat un moment de la indústria de la Garrotxa. Actualment un tant per cent important del nostre PIB està dedicat al sector porcí. Què en penses que tinguem aquesta dependència d'aquest sector i si creus que hi hauríem de fer alguna cosa per diversificar o per reorientar la nostra indústria? Mira, la diversificació sempre és bona. Jo t'explicaré una cosa, no? És dir, que jo havia estat 12 anys alcalde. El dia que jo vaig entrar d'alcalde a Olot hi havia més de 4.000 persones treballant al tèxtil. I 12 anys després, quan jo vaig sortir, n'hi havia menys de 1.500. I Olot no va desaparèixer. És a dir, per què? Doncs perquè es van transformar, van sortir altres nous sectors i l'economia es va diversificar. No? En aquell moment, per exemple, una aposta que nosaltres vam fer va ser intentar fer un tipus de turisme aprofitant, diguem-ne, els valors naturals. Vam intentar anar-ho a aprendre dels que ho feien, que llavors també incipientment que era França, i per tant això ha creat un sector d'un turisme verd, no? que avui dia ocupa una part important de la població i que ben fet i ben mantingut, doncs jo crec que és fins i tot molt positiu, perquè moltes vegades són llocs de treball més qualificats, etc. No? És a dir, jo tinc un nebot de 30 anys que ara fa de pilot de globus. No? Està bé, no? I jo crec que no deixa de ser un empleu curiós. No? Avui, segurament, allò que ens va passar amb el tèxtil està passant, diguem-ne, amb una indústria molt potent que és l'agroalimentària. No? Per tant, jo crec que sempre que trobem formes, diguem-ne, de diversificar, millor. No? De fet, jo el que estic veient és que algunes d'aquestes indústries agroalimentàries, sense deixar de ser agroalimentàries, veig que es fan menys dependents del món aquest del porc, no? D'una manera, veig que introdueixen i fan, jo què sé, des de les hamburgueses aquestes veganes o vegetarianes, fins tota una sèrie de productes que vagin més enllà d'això, no? Però bé, en qualsevol cas, jo crec que la recepta, el que a mi em sembla és que tot allò que sigui diversificar sectors, doncs va bé. I hi ha un gran repte per a les ciutats mitjanes, que és poder fer una certa aposta per tot allò que és una mica economia del coneixement, economia del valor afegit, és a dir, fer alguna aportació en algun camp que no tot té de ser les noves tecnologies, sí, les tecnologies poden ser aplicades a l'ensenyament, poden ser, és a dir, jo crec que un gran repte de moltes ciutats és intentar buscar algun tipus de sectors que li portin coneixement i que
que facin que allò tingui futur, no? Jo crec que aquest és un repte, i l'altre repte que jo crec és que si tot allò que sigui vinculat doncs, amb el manteniment del model Garrotxa de qualitat ambiental, etc., doncs que aquesta és una altra aposta que s'ha de fer, no? Que també vol dir moltes coses, Això vol dir doncs, des del iogurts a l'Alfageda, que no deixa de ser doncs, un model amb molts llocs de treball, no? Però amb una component diferent, amb una component doncs, des del propi tracte diferenciat i positiu amb el bestiar fins a un tracte d'explotació de finques, d'una sèrie de finques que poden estar adherides i que aporten una sèrie de coses, que aporten biomassa, que aporten etc. Tot això per mi té recorregut, no? Tot el tema energètic, en el qual tenim experiències doncs, prou positives, jo crec que hauríem d'anar encara més enllà, estirar tot això, no? Jo crec que tot això és el que per mi s'ha de fer l'esforç d'estirar per estar preparats, no? I estar al màxim de diversificats. Volia tornar al tema de mobilitat, però ara has esmentat un moment el tema energètic. Sí que és un tema que ens preocupa també a nosaltres. Com creus que podríem anar més enllà a nivell d'Olot i de la Garrotxa també, però concretament d'Olot, amb el tema de la transició energètica? Mira, a mi l'Ajuntament, l'anterior alcalde i l'actual alcalde em van demanar que em van dir que tu has estat alcalde, doncs tu tens un deute a la ciutat i ara el pots pagar sent president d'una fundació que volem fer pel tema europeus, no? I evidentment jo estic molt content de ser president i ho faig simplement perquè m'ho demanen i aquesta és una experiència jo crec que és positiva i que va en línia de les coses que es poden fer, no? Europeus va començar simplement només amb la rehabilitació energètica d'edificis, no? Però, per exemple, també ha fet incursions en un tema que per mi és molt important, són les comunitats energètiques, no? Aquest és un tema clau, per mi, que no han de ser només de les cases. Jo crec que en un lloc on hi ha indústria, doncs això s'hauria de ser capaç de fer-ho mixta, evidentment mixta també en presència dels ajuntaments, de les entitats. Jo penso que tots els ajuntaments haurien de fer un gran esforç per en pocs anys tenir totes les seves cobertes de tot, des de les escoles fins als pavellons, fins a el que sigui, amb plaques solars, no? I per tant, doncs, jo crec que aquest és un aspecte que l'hem de fer. Jo crec que és una cosa que s'ha d'apostar sincerament per fer-ho i que tenim aquesta possibilitat, tenim també l'experiència de la xarxa espavilada, aquí a més a més aquí a Olot, en més que lloc més tenim la possibilitat de l'energia geotèrmica, que jo crec que la tenim encara poc explotada, que crec que es podria fer també a més nivell. Per tant, tot aquest és un món que també jo crec que podem fer-ho, no? No sé si amb tot això el nostre balanç energètic encara segurament necessitarem aportació d'energies de fora, però en qualsevol cas el repte per mi és, escolti'm, si ara només ens produïm un 3% de l'energia que consumim, i al cap de 5 anys produïm el 30%, doncs tot això ho haurem guanyat, no? Per tant, jo crec que hi ha aquest repte i aquest és un repte que té molt a veure amb iniciatives locals i també amb el món municipal, clar. Has comentat Europeis. Com valores Europeis? Ha funcionat per algunes coses, ha fallat en algunes altres? Jo crec que ha funcionat prou bé, jo el que ho veig, no? Perquè estic presidint la fundació, però estic una mica com una mena d'espectador, perquè veig que tenim un equip que l'estan fitxant molts altres ajuntaments i moltes altres entitats de fora perquè realment saben muntar bé doncs, aquest tipus d'oficines que el que fan és motivar els ciutadans perquè facin aquestes apostes. Què és el que costa més? Aquí a tot arreu. És a dir, el tema de la transició energètica té un gran repte, que és el tema de que sigui justa. És a dir, molts barris de gent de classe mitja, de classe, ja no diem de classe alta, doncs la inversió en plaques és evident i es fa i ja està, no?
I resulta que aquests són els que acaben sent més eficients energèticament i estalviant més. I en canvi determinats edificis d'habitatges la gent pateix pobresa i se li accentua amb la pobresa energètica, no? Per tant, jo crec que tots els esforços de totes les entitats tipus europeis els hem d'abocar cada vegada més en fer possible que aquesta transició energètica la facin també aquells que ho necessiten més. No? Jo crec que el tema és aquest, que és el més difícil, perquè en general el més difícil ja són els edificis plurifamiliars, però si sobre els edificis plurifamiliars tenen deficiències importants, la gent té poc poder adquisitiu, té problemes de pobresa, etc. Això és molt important. I això és un tema que requereix per mi que la legislació a nivell europeu, espanyol i català no ha acabat de ser prou sensible amb aquest tipus de... no acaba de facilitar-ho prou i els ajuntaments ho van fent, però costa molt. No? Jo crec que aquest és el tema en el qual temes de transició energètica per mi s'hi ha d'apostar més i europeis intentem de fer-ho així, però també t'he de dir que és el tema, per exemple, les primeres coses que va fer europeis és crear un fons social perquè qui no arribés se li pogués dotar. Però és que qui no hi arriba ja no el demana, saps? És un problema complicat, però repeteixo, per mi el fet que la transició energètica que s'està produint sigui justa és segurament un dels temes més complicats que hi ha. Tornem a mobilitat, si et sembla. Hi ha sobre la taula, parlant de ferrocarrils i del tren, etc., hi ha sobre la taula la proposta d'impulsar un tren tram que vagi de Girona a Olot passant per Banyoles. Què en penses? Mira, jo he escrit llibres de ferrocarril i algun dels llibres que he escrit poso una entrada que és d'un enginyer francès que havia estat el director general de la SNCF, que als anys 1960 va dir el ferrocarril, si logra arribar a finals del segle XX, serà el mitjà del segle XXI. Per què ho deia això aquest senyor als anys 60? Doncs perquè tot el món s'estaven tancant línies de ferrocarril, com aquí a Olot. I per tant el ferrocarril semblava una antigualla. El modern era el cotxe, era l'avió, etc. I el tren quedava com una antigualla i es anaven tancant, cada vegada es anaven tancant més línies. Això es comença a trencar quan els japonesos fan el primer tren bala, el primer tren d'alta velocitat, i els francesos el segon, no? I diuen, per certes distàncies, per anar de Lió a París, és absurd que tinguem no sé quants avions al dia. Si fem un tren més ràpid del que van ara, no haurem de fer la gent que vagi a un aeroport, que pugin amb un avió, que vagin a un altre aeroport, en fi, totes aquestes històries, no? Bé, això és la història d'un èxit. El tren ja s'està demostrant, a França mateix en aquests moments. Una de les mesures que pren en Macron és de dir que no es poden fer vols si tens TGV entre ciutats, no? Cosa intel·ligent, indubtablement, no? I que jo crec que a Espanya s'hauria de fer, per cert, com més aviat millor, no? A més, un país que s'ha gastat tant de quartos amb l'alta velocitat, no? Per tant, amb això que en diem intercities, això ja es veu que el ferrocarril està guanyant la batalla, no? Segon lloc on el ferrocarril també pot guanyar batalles és estar guanyant mercaderies. Països que ho facin bé també passa. El nostre país, que fins ara ho han fet molt malament, això costa molt, no? I el tercer camp és el camp dels ferrocarrils, bàsicament de ciutat, començant pel metro, tramvies, els rodalies, i tot allò que se'n deriva, no? Per tant, sempre que hi ha aglomeracions importants de gent, el ferrocarril serveix. I aquesta és la batalla, no? Aquesta és la batalla, la batalla que estic és aquest, no? Jo crec que ha d'arribar un moment que sigui absurd que una persona de Vic o de Ripoll es plantegi anar a Barcelona en cotxe, que se senti com un estúpid. Jo tinc cotxe i el faig servir per anar d'Olot a Barcelona, però no el faig servir dintre Barcelona. Si el faig servir un dia a Barcelona em sento profundament estúpid.
perquè trigues més, gastes més, impactes molt més ambientalment, tot el que vulguis. Anar en cotxe a Barcelona és una absoluta estupidesa. Però, en canvi, per altres llocs, és a dir, el senyor que ha d'anar d'Olot a treballar a Begudà, al Pla de Politzers, doncs aquest senyor o aquesta senyora ha de menester un cotxe. I el drama acaba sent aquest, és a dir, que en certes parts del territori doncs ho tenim força ben cobert amb transport públic. A Barcelona doncs, hi ha una xarxa de transport públic absolutament densa que pots anar a tot arreu perfectament sense haver de menester mai cotxe, i conforme et vas allunyant doncs això va costant més, no? Llavors, què passarà amb el ferrocarril? Jo penso que el ferrocarril anirà recuperant espais. A les comarques de Girona, home, d'entrada jo n'hi ha un que veig molt, que és les rodalies acaben a Blanes, però tenim Blanes, Lloret, que és una aglomeració, ja no diguem l'estiu, però fins i tot a l'hivern, que hi viuen pràcticament 100.000 persones. Home, 100.000 persones ja té gruix perquè podem donar servei ferroviari, no? Per tant, aquest és un... posats a dir per on hem de començar, doncs jo crec que segurament hem de començar per aquí. Després, el que és molt també, molta població és tot el que en diem l'anella de les Gavarres, és a dir, tot el que dona la volta per la Bisbal i per Cassà, en tots els municipis de la costa, no? Que hi ha un altre d'aquests projectets. Aquí també hi ha molta població, em sembla que també arriben aquí 250.000, no? En el cas d'Olot a Girona, doncs fixa't que en aquests moments qui han llançat el projecte, doncs han fet una cosa, és que no l'han fet passar per la via que passava al carrilet, sinó l'han fet passar per Banyoles. Per què? Perquè saben que perquè un ferrocarril tingui possibilitats d'arribar a ser rendible, ja no parlo rendible econòmicament, sinó fins i tot ambientalment, té d'haver-hi població. Esclar, a Banyoles són 20.000, i a l'altra banda no els hi tenim, no? Llavors, doncs jo crec que com això anirà evolucionant, doncs és molt possible que això també tingui viabilitat, no? I per tant, jo crec que d'entrada és molt bo que se'n parli, i que d'entrada és molt bo que anem avançant, Primer són dibuixets, després són avantprojectes. Jo crec que tot això és bo i que jo crec que al llarg del segle XXI es veurà com això tornarà a ser el dispendi actual de moure una tonelada i mig de ferro per portar una persona, doncs, és a dir, això que insulta els límits de la intel·ligència, però això que el primer que ho faig, vull dir, però arribarà un moment que el conjunt de la població se n'adonarà, i a més per necessitat d'emergència climàtica, etc., i penso que això ens hi acabarà portant. I per tant hi ha aquesta evolució. Per tant, jo soc dels que hi ha gent que diu, és que això no és rentable, vull dir, no sé què. Bueno, però d'entrada, amb aquest context en el qual el ferrocarril torna a guanyar, és bo que anem fent coses, no? D'entrada, algunes que els hem de fer ja, l'estació de Torelló de la Garrotxa, aquesta s'ha de fer ja, aquesta no hi ha excusa, aquesta l'hem de fer, com es diu millor. I algun dia segurament també això, no? O algun dia, per què no, doncs, el túnel de Barcons amb tren. És a dir, jo crec que tot, si realment l'eix Osona-Garrotxa es consolida, doncs igual que hem fet un túnel per carretera, doncs també podem pensar de fer un túnel per tren. És a dir, jo crec que això anirà evolucionant i que tindrà el seu moment, i que el que és important és que diguem-ne, li sabem trobar el bon ritme. És a dir, si fem el Blanes-Lloret, que és per mi potser el prioritari a les comarques de Girona, i el primer dia seria i serà un èxit, doncs això és el primer incentiu, que salti el segon, i que salti el segon saltarà el tercer. Els projectes tant de tren tram com aquesta estació de Torelló, fins i tot com la variant, que a l'última reunió de la comissió de la variant ens van dir que era pràcticament impossible que s'acabés abans del 2030, durant aquest mentrestant, nosaltres sempre hem parlat de fer un pla de mobilitat. Què en penses tu, de fer un pla de mobilitat comarcal que intenti ordenar això abans no arribin aquestes grans infraestructures? Mira, jo t'he de dir que una de les coses que jo faig són plans de mobilitat. De fet, aquí a Olot n'he fet un, que és un pla de mobilitat específic per l'Hospital de Sant Jaume, que es diu un pla de desplaçament d'empresa, no? I per tant jo crec que són eines importants, que és obvi que aquí la legislació diu que has de fer el pla de mobilitat urbana,
Però esclar, això d'un pla de mobilitat urbana és una cosa que, a Olot, la vida de la gent d'Olot no acaba a la solfa, sinó que hi ha moltíssima gent d'Olot que va treballar fora, o gent de fora que va treballar aquí, o a l'escola, o a l'institut, allà on sigui. Per tant, l'àmbit real de mobilitat acaba sent el sistema urbà. Simplificant, podem dir que és la comarca de Garrotxa, encara que possiblement a partir de les Planes ja no tant, i a partir de Besalú potser pengen més de Banyoles, però podem dir, per simplificar, comarcal. Per tant, sí que, òbviament, jo penso que té molt de sentit fer un pla de mobilitat comarcal perquè hem de resoldre com la gent d'Olot van a treballar a Palapolitgers. De cosa tan senzilla com aquesta hem de saber-hi donar respostes, que no sigui que la persona que troba feina allà a sobre s'hagi de preocupar llavors per tenir un cotxe, i si no té cotxe comprar un cotxe de tercera mà, és a dir, totes aquestes coses que passen i que haurien de ser resoltes d'una altra manera. Per tant, tinc totalment clar que cal aquest plantejament de mobilitat, diguem-ne, amb un abast comarcal, no? Un altre tema és el TPO, no? Els autobusos del TPO no acaben de funcionar. Sí que és veritat que ara sembla que amb les noves tecnologies podem fer un model de bus més petit, més a demanda, però probablement, i ara que sembla que la concessió s'haurà de tornar a replantejar o estudiar si es podria remunicipalitzar o consorciar o fer-ho d'una manera diferent, això ho haurem de veure, però sí que hi haurà el debat de quin model de TPO volem a la ciutat. Quin model t'imagines? Bueno, jo amb el TPO és una de les coses d'aquelles que a l'època de Mercada vam fer una primera modernització del TPO, vam ampliar línies, etc. Però la veritat és que el que deies és cert, és a dir, hi ha una expressió que és moure ferro. És a dir, moure ferro, que vol dir moure autobús buit, doncs no és una cosa que tingui massa sentit. Llavors jo crec que el TPO té unes puntes que necessita un vehicle una mica gros, que és quan el TPO pràcticament fa com de transport escolar, no? Llavors això ha estat sempre l'excusa per dir que havíem de tenir vehicles grossos, no? Bueno, potser sí, però potser ho podem resoldre d'una altra manera, ho podem resoldre millorant l'inserció entre el bus transversal i el TPO, perquè al final fan pràcticament el mateix recorregut. I en canvi tot el que són barris doncs és molt de línies de transport a la demanda. Nosaltres aquí el que hem de tenir, jo diguem-ne així, sense tenir-ho estudiat a fons, però jo veig molt aquí un servei de transport a la demanda amb 3 o 4 o 5 autobusos voltant tot el dia, però anant a la demanda. És a dir, autobusos més petits i elèctrics, per descomptat. És a dir, jo crec que aquí això no es pot ni dubtar, no? Perquè si no, no fas les coses bé, no? Jo estic molt content perquè he vist que, per exemple, el de la Vall d'en Bas s'està fent amb un vehicle elèctric i això és un valor afegit important, no? Jo crec que és una gran oportunitat que acabi la concessió i que es pugui tornar a treure o fer el model que es cregui i que s'ha d'aprofitar per fer una remodelació molt forta, total, jo diria, però sobretot això que sempre és el que ens ha condicionat, dir, no, és que hem de tenir un autobús, perquè en un moment determinat, amb 2 serveis al dia l'omplim. Bueno, mirem si podem donar la volta, és a dir, perquè sí que per això hem de tenir tot un servei desestructurat, jo crec que no val la pena, jo crec que Olot té el tamany, té l'estructura, té l'extensió, perquè és una ciutat molt extensa per la població que tenim barris que estan en una cota alta, per tant, per gent gran, etc., hi ha dificultats, etc. Tot això, si sabem fer un bon transport a la demanda, per mi, aquí hauríem de morir d'èxit. És a dir, jo crec que és un dels temes realment emblemàtics que aquí a Olot ara jo crec que toca ficar-s'hi a fons. No? Què hauríem de fer amb els bicicarrils? Nosaltres tenim la sensació que estan molt fragmentats, que Olot no està preparat perquè la gent vagi en bici. Has de fer itineraris. Jo t'he de dir que això no té altra recepta que fer-ne i anar-ne fent i sobretot pensant en itineraris. I jo com acabi aquí, com puc enganxar amb un altre, etc. Llavors, com tota la vida, doncs t'hi has de posar, has de tenir un esquema d'on s'ha d'anar i actuar-hi, invertir-hi, etc. No? I a vegades, per exemple, amb l'hospital, nosaltres una proposta que fèiem és que hi ha un itinerari que és molt natural, que és el camí de la Creu, que es diu.
El camí de la Creu és aquell camí que va des d'allà on hi ha la caseta aquella dels brots, allò que es va cremar. Hi ha un camí que és el camí antic que anava pujant i que va donar a davant de l'hospital, per darrere de l'urbanització del Pla de Dalt, etc. Aquell és un camí que ara hi passen cotxes, està asfaltat, van passar cotxes, però és un camí que les seves característiques, el fet que és una línia recta, no has de fer la gent que va a l'hospital, no els has de fer baixar i tornar a pujar, sinó que és una línia recta, que ambientalment és molt agradable, si poses arbres, etc. Doncs si allò fas un itinerari de bicis i peatonal, acostes l'hospital a Olot d'una manera brutal. Per tant, això és per mi les coses que has d'acabar fent i evidentment, un tema que és molt... A Barcelona, per exemple, hi ha totes les ciutats, a Barcelona el gran problema que es troben, ara hi ha una revolta en el barri del Poble Nou, perquè han dissenyat el carrer, em sembla que és el carrer Perú, que li han fet un bicicarril i s'han revoltat uns quants veïns, un sector de veïns, perquè treuen places de pàrquing. Sempre és el mateix tema, no? Però, esclar, vol un punt de valentia que s'ha d'anar fent, no? És a dir, s'ha d'anar fent. És a dir, jo crec que, mira, aquesta setmana ha mort una persona que era l'Ole Thorson, que és un gran enginyer que era un enginyer de trànsit i va ser la primera persona que aquí a Catalunya i a Espanya va parlar de mobilitat, no? Doncs aquest amor, i aquest sempre deia, tenia una frase que deia és que això d'aparcar gratuïtament al carrer no és un dret natural, ningú se'ns ocupa posar la nevera al carrer, no? Doncs per què hi posem el cotxe? Llavors, esclar, això s'ha convertit en un dret, s'ha convertit també en una necessitat per molta gent que potser no pot pagar d'una altra manera, no? Però, entén-me, llavors jo crec que aquest és un debat que el principal problema que troben els ajuntaments per dissenyar carrils bici és que si fas carril bici pràcticament sempre has de treure una cinta d'aparcaments i la gent això s'ho agafa molt malament i per tant això s'ha de saber explicar, s'ha d'anar avançant, jo crec que s'ha d'anar avançant, s'ha de saber ser estratega, és a dir, fer la batalla al moment oportú i fer-la bé i de mica en mica, no? Jo crec que ara una de les prioritats també del món local ha de ser aquest, no? De fer una xarxa completa d'itineraris que puguis anar de tot arreu a tot arreu. I aquest moment de decisió política de si en una avinguda traiem o no aquests aparcaments. Per exemple, a l'avinguda de Girona ara ho hem vist que s'ha optat per pintar uns senyals de bicicleta al mig de la calçada, diríem que hi van els cotxes. Bé, està clar que a la llarga hem d'anar cap aquí, no? La pregunta és, podem trigar gaire a anar cap aquí o és una cosa que hauríem d'estar fent ja? Jo crec que com més aviat, és a dir, al final, això de la mobilitat és una qüestió de pedagogia. És a dir, s'ha de saber explicar amb els ciutadans, perquè evidentment l'Ajuntament no pot fer coses que se t'aixequin tots els ciutadans, per tant has de mirar de convèncer-lo al màxim i convèncer-lo amb un món que és molt cotxista. I a vegades per necessitat, no és per gust, molta gent, repeteixo, el senyor que té un treball al Pla de Politzers i que sap que si no té el cotxe doncs no té el treball, tia, no li expliquis històries, pobre, és un esclau del cotxe, no és un gust ni un plaer. Per tant, jo crec que nosaltres hem de fer tot el possible per una mica explicar que no és aquest el camí, que el cotxe pot ser una eina, però que l'hem de resituar, no? I per tant, jo crec que les polítiques de mobilitat tenen una part molt important de pedagogia, no? Perquè si no, no te'n surts del bat. Pedagogia suposo que també oferir l'alternativa, no? Si jo puc anar amb bicicleta, transport públic, transport públic intel·ligent, bicicleta, itineraris segurs per a les persones, tot això, no? Jo crec que Olot, tot i que és una ciutat que té forces arbres, i té arbres fins i tot naturals, vora rius, altres espais, i amb certes avingudes, però el que sí que és cert és que en bona part, avingudes importants o carrers importants, el carrer Molleres, el carrer Nou, tot això, Pare Roca, doncs són carrers durs, no? Per tant, jo crec que hi ha molt a fer, no? I que això tornarà i està tornant, no? Però a vegades no només l'arbre, és el parterre, no? I el parterre no només amb gespa, que a més també hi ha problemes per mantenir-la, sinó amb vegetació, no?
Tot això està canviant molt, jo no sóc gens ni mica un expert en això, però ho veig, com tot el tipus de vegetació que es posa està evolucionant molt i s'estan descobrint i s'estan aplicant molt tipus de plantes que, diguem-ne, primer de tot, com més massa verda hi hagi, més bo des del punt de vista de lluitar contra el CO2 i d'absorbir-ne, però segon també de fer la ciutat verda. Per tant, jo crec que és una altra de les experiències, crec que és una altra de les vies que anirem veient molt a les ciutats. I home, Olot jo crec que ha de fer una aposta important per ser una ciutat, diguem-ne, el millor integrada possible en el medi. Jo crec que és una ciutat amb molta frontera amb el medi i ha d'aprofitar per entrar-lo cap a dintre. I aquest és una de les batalles que jo crec que hi ha. Un dels espais a nivell de biodiversitat més interessant que tenim és el de la Moixina. Ara vam aconseguir aprovar una moció per unanimitat al ple de l'Ajuntament per intentar recuperar aquelles hectàrees d'aiguamolls que en el seu moment, fa molts anys, es van perdre. A l'època que eres alcalde vau aprovar el pla especial, no es va poder desenvolupar del tot. Què et sembla que ara es posi sobre la taula i es vulgui recuperar? Pues jo estic molt content perquè nosaltres vam fer amb en Josep Maria Mallarac, quan ell era director del parc, abans del pla especial, vam fer la primera recuperació, que és l'estany d'en Broc, que va ser un èxit espectacular. És un indret d'un valor excepcional, vam començar a fer alguna cosa, primera recuperació de l'estany d'en Broc, i per tant, si hi ha ganes de continuar, crec que està molt bé. Mira, jo estic satisfet d'algunes coses, però estic satisfet jo vaig estar 3 mandats. El primer mandat va ser un mandat d'unitat, que van governar 20 regidors, 11 de Convergència i Unió i 9 de grups de les esquerres, que hi havia els 3 partits d'esquerres d'aleshores, i l'oposició només hi havia un, que era el Partit Popular. Allò va ser molt positiu, va ser un treball en comú realment important. En aquell mandat varen fer un programa d'actuació municipal que havia de fer-se en 4 anys. Jo vaig estar 12 anys i encara no el vam acabar. Que estic molt content d'aquell programa perquè era ambiciós. I què estic menys content? Doncs home, sempre queden moltes coses per fer. Per exemple, una cosa que jo vaig impulsar i que després no va tenir continuïtat és el gran espai del Tossols Basil, que només es va arribar a fer la pista atlètica, però la piscina municipal havia d'anar allà, un gran espai esportiu, tot allò havia de ser un gran espai, el gran parc, com els grans parcs que tenen tot, un parc lúdic, un parc esportiu, al servei de la gent. I això, doncs, que no s'hagi fet això, a mi em sap greu, perquè a més teníem un projecte molt bo fet per gent que han estat valorada a tot el món, com són RCR. Això és allò que em queda, que em sap greu que no s'hagi fet. I ja per acabar, des del teu punt de vista, quins reptes, què creus que hauríem de tenir més en compte? Què és el que realment valdria la pena tenir en el punt de mira els propers 4 anys? Jo crec que són moments de transició i això en el món local s'hi juguen moltes coses. La transició en la mobilitat, moltes coses en el camp energètic s'hi juguen, i després també un repte molt gros, que no n'hem parlat, però per mi és un dels problemes i les coses que a mi em preocupa més ara és el tema de l'habitatge. Estan vinguent molta gent, en pocs anys han vingut 7.000 persones i la gent necessita un lloc digne on viure i per tant això vol dir que has de ser capaç de produir vivenda i un tipus de vivenda que, en fi, que la gent hi pugui ser-hi. I això jo crec que és per mi, jo ja vaig ser alcalde i no hi he pas de tornar ni res, però si mai hi tornés, doncs jo crec que estaria obsessionat pel tema de l'habitatge. Crec que en aquests moments el tema de l'habitatge és una necessitat molt important per la ciutat. No fa gaire em van demanar un article per una publicació aquí a Olot i ho vaig explicar amb números i tot, i vaig dir, per mi em preocupa i no acabo de veure com, això, sobretot perquè ja hem tingut una migració i continua vinguent, em diuen, doncs li hem de donar a la gent a poder viure en condicions. I tant. Doncs Pere Macias i Arau, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.